Hem publicat la tercera edició de l'anuari, que és una publicació que aprofundeix en algun dels temes que estem centrant la reflexió a Cristianisme i Justícia. Aquest any el tema ha estat l'economia i, més concretament, en paraules d'Imanol Zubero, la necronomia, és a dir, la crítica al capitalisme com una economia que mata, com també ha dit tantes vegades el, el papa Francesc. En aquestes 80 pàgines trobareu articles, entrevistes, molta imatge, molta il·lustració sobre aquest tema de la necronomia, però no només. Eh, per exemple, trobareu una entrevista a Michael Lowy, que és aquest pensador eh, francès, brasiler, que ha dedicat gran part de la seva vida a estudiar el que ell anomena cristianisme d'alliberament i en aquesta entrevista doncs es veu aquesta fonamentació eh, teològica de la de la crítica al capitalisme com tantes vegades eh, ha insistit la teologia de l'alliberament. També trobareu eh un còmic de la vida de Madeleine Delbrel, la poeta mística i treballadora social francesa que va viure i treballar tota la seva vida en un municipi comunista prop de prop de París i que per tant, va fer eh aquesta feina de de ponts i d'establir ponts entre el cristianisme i el marxisme. Trobareu també una entrevista de Pepa Torres a Carmen Torres, que ha estat durant tota la seva vida eh monja obrera i per tant és un testimoni molt viu eh sobre una tradició que ha estat molt present en aquest eh en aquest país però malauradament molt desconeguda i en fi, només per especificar alguns d'aquests exemples i aquests articles que trobareu trobareu en aquest anuari. Us recomanem que el compreu, que el difongueu, que el regaleu i que ens ajudeu a contribuir que aquest anuari se segueixi coneguent més enllà.